dic Sergi des de Sao Paulo. Som la Mònica i el Màrius des d'Oslo. Em dic Joan, des de Salt Lake City, Utah, Estats Units. Soc l'Helena i soc a Berlín. Soc la Mariona des de Milà. Joan, des de Sant Petersburg. Soc la Carme, des de La Haia. Soc el Jordi, des de Jakarta. Soc la Lídia, des de Mèxic. Soc en Javier, des de Galícia. Des de Torrechiara, Parma. Soc Antonio Oliver, visc a San Antonio, Paraguai. Soc la Ruth, visc a Caus, Isle of Wight. Soc l'Héctor Dugo, des de Querétaro. Soc la Marta, des de Lisboa. Soc en Rafael, des de Roma. Em dic Cati, visc als Països Baixos. Soc Manel Avellà, a Ciutat del Cap. Soc Lima, de la zona de Washington DC. Soc la Marian, des de Guadalajara, Jalisco. No hi ha dia que no us portem al cor. Us portem al cor. Us portem en el cor. Us estimem. Perquè us portem al cor. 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 Us estimem, us recolzem i que, naturalment, us portem al cor. Quan us empresonen a vosaltres, ens empresonen a tots. Esteu empresonats per defensar la nostra llibertat. Vosaltres sou nosaltres. No hi ha paraules per expressar quan sentim i quan apreciem el sacrifici que esteu fent per tots nosaltres. No hi ha dia que no pensem en vosaltres perquè us portem al cor. Us portem en el cor. Us portem al cor. Som i sempre serem al vostre costat. Us volem a casa, tots, presos i exiliats. Us portem al cor, sempre. Us portem al cor. I us porto al cor. Us portem al cor. Sempre us portem al cor. Us portem al cor. Us portem al cor. Us portem al cor.